Pensava que la rutina era allò que desitjava, que m'agradava anar d'un costat a l'altre, sovint sense parar a pensar el per què. Un ritme frenètic, abusiu, desolador, que em portava a caminar sense rumb. Veia carrers plens de gent, tenia la frustració com a bandera i no trobava temps per l'essencial. Alguna cosa em deia que era el que havia de fer, que no hi havia una altra manera. Però de sobte, tot s'atura. Una parada obligada, però alhora necessària. Un temps de no sortir de casa, d'haver de renunciar a tantes coses, trobar-se amb els propis sentiments, l'angoixa, el patiment o altres lluites constants que donen voltes entre el cap i el cor. I si trenquem el silenci dels pensaments i passem a l'acció? Perquè si em faig testimoni d'un amor extrem i d'un servei apassionat, duré al món l'esperança d'aquest Crist ressuscitat, contemplant i agraint com s'alça un nou vol ple d'esperança i sentit, cuidant l'entorn i les persones que m'envolten. I adonar-me que jo també puc alçar el vol. Jo alço el vol quan som capaços de crear junts l'impossible, de construir un món més just, de que els pobres i les víctimes puguin trobar Déu, puguin trobar vida. Quan veig que els humans som capaços de treballar tots a la una per un objectiu comú. Jo alço el vol cada dia a les 8 quan veig tanta solidaritat als balcons. Quan porto aliments als meus avis per tal que no hagin de sortir de casa. Quan esborrem el patiment amb carícies. Carícies de Déu que utilitzen les nostres mans per apropar-se a nosaltres. Quan rebo notícies positives de gent coneguda que ha estat malalta. Yo alzo el vuelo cuando me siento enviado por Jesús a ir mucho más allá, mucho más lejos. Recordo la frase de Jesús de «Jo seré amb vosaltres fins a la fi del món», aquest compromís que m'assegura que l'amor no té l'última paraula i que tot i el patiment, la malaltia i el molt de treball que fan tant els sanitaris com els serveis socials ara mateix, més altres sectors, que es puguin sentir acompanyats i amb aquest compromís de Jesús estar al seu costat. Quan penso que la situació actual, tot i les conseqüències negatives que tindrà, ens està donant en realitat una oportunitat de que quan sortim d'aquí refem la nostra vida i pensem més globalment i en el nostre planeta. Quan estenc la mà a aquell que ho necessita. Alço el vol quan somiem i treballem per un món més humà. Quan envio petons i abraçades virtuals a les persones que estimo. Quan m'aixeco cada matí amb la possibilitat d'un nou dia. Quan en aquests dies no em deixo vèncer per la mandra i el desànim i segueixo tenint cura dels que m'envolten. Quan veig com ens ajudem totes les persones entre nosaltres i la resposta i agraïment que hi ha. Jo alço el vol quan torno a sentir que l'amor em salva i em fa més lliure per estimar. Quan decideixo carregar les meves creus, però amb l'alegria del ressuscitat. Quan crec que un nou món és possible. Quan no deixo que em paralitzin les meves pors. Quan la pregària és carregada de noms. Jo alço el vol quan estimo des de baix, com feia Jesús. Quan cau la llosa del sepulcre, perquè és el moment en què any rere any ens en recordem de que, passi el que passi, quan ja no puguem més, la nostra llosa també caurà i podrem tornar a alçar el vol. Quan m'imagino que estem junts, somiant junts i anant més enllà junts. Quan penso que aquests moments d'incertesa, de silenci, de neguit, que estem vivint en aquest confinament, que tot té un sentit i que de tot això sortirem transformats i que el magis que portem a dins donarà el seu fruit.